com ara la Unió Musical d'Alcoi o el Conservatori Professional de Llíria. Actualment és professora de música en secundària i de flauta travessera i llenguatge en la Unió Salvà, Maria de Montpeller, Maria de Castella i Isabel de Viena. A més, ha fet de coordinadora de formació dels projectes Women's Legacy i va comissariar, juntament amb Manola Roig, l'exposició Nosaltres les escriptores, valencianes en el temps, patrocinada per la Fundació Full, i el projecte expositiu divulgatiu Les nostres escriptores, impulsat per Presidència de la Generalitat Valenciana. Al mig de la taula tenim a Nega, nom en què firma l'artista visual multidisciplinària Manola Roig Selda, en la recerca de llenguatges plàstics amb els quals expressar-se troba en el collage, la instal·lació i la il·lustració de perfils de figures femenines el seu propi canal de comunicació amb el món, sempre a la recerca de nous llenguatges creatius en els últims... No s'havia de perdre. I com vaig començar un quadern? Aquest quadern es titula Anades i tornades, perquè realment eren frases, era prosa quadern. I sí, whatsapps. Whatsapps que no haurien d'haver-se convertit mai en un llibre. I bé, fins que Rosa ja n'hi havia prou, ja n'hi havia bastants, para expressar-nos cada vegada. Elles, clar, mantenien un diàleg entre dos poetes, però la imatge on està? És la poesia imatge o és la imatge un poema? Però és la proposta aquella que els vaig fer en aquell moment, vale, vosaltres parleu entre vosaltres, però si voleu que introduïm la imatge, sóc jo la que posa la imatge, la que siga, i vosaltres la que escriviu al voltant d'aquesta imatge. És un poc per a seguir en el joc. Jo ara mateix estic interessada, molt bé has explicat, en l'art tèxtil i en la instal·lació. Això és ara el meu món. Tireu les paraules, perquè es tracta de reblar el mot, temps o vida. Mireu els rostres, perquè es tracta de reconèixer els gestos del temps, de la vida. I guaiteu com passa, mentre quede temps i vida. Ja no mesure la vida en hores i dies. El vent, amb la seva infinita bellesa, desclourà el pas i les paraules aniran fent el camí encetat, anada i tornada. I per què tu, i per què jo, i per què la vida? A la vida li demanes si em sent, només. El silenci és refugi del drama. Ho negat tot amb punyida naturalitat. Terror instantani, impotència continguda, sudació freda. Dolor amagat, encobert, reduït. Aguanta i calla sense plantejar-se per què. La situació és nociva i la rutina més tòxica que la indecisió i la covardia.